Història de Xixona al balcó. Va ser l'1 d'abril del 2020 quan va començar esta meravellosa aventura d'intentar narrar la història de la nostra ciutat. L'únic objectiu que volien complir en aquell moment era el donar una xicoteta alegria als xixonencs que estaven passant-ho molt malament a l'estar confinats en casa. Des de Cronista Xixona volien agrair de tot cor a totes aquelles persones que vetlen i vetlaran per la nostra salut i tenir un xicotet record a tots aquelles persones que malauradament en aquest any horrible ens han deixat. La seva filla, Sofia, editor madrileny que va visitar, que no sé el que vol, i allí era on estava edificada la porta. ¿Por qué? Dies abans del senyal... Corta. De Xixona al balcó, capítol 10. Els camins en l'època dels almohades. No es trata d'una morada. Ara el que vull fer és donar carpetazo, com es sol dir, a este horrible any. Feliç 2021. Desitge de tot cor que l'any que ve siga molt millor que l'actual. Salut i música. Ja sabeu, si voleu saber alguna cosa més, busqueu en Facebook la pàgina Cronista Xixona.